Quan defensam no posar límits a l'humor, què defensam? Defensam la ficció, i la ficció, en principi, no té en cap altra expressió, no té límits en cap altra expressió artística. Bon dia a tots, bueno, bona vesprada. El meu nom és Magdalena Bujosa i juntament amb els meus companys la Maria Josep Carrasco, Alfonso Quijano i Alberto Berna, som el grup de Betraires de Mallorca. L'humor és útil i imprescindible tant a nivell individual com social. A més de ser, segons Freud, una vàlvula d'escapament de les nostres emocions, té un paper fonamental en les relacions a nivell social. De fet, molts psicòlegs consideren que l'humor s'utilitza en variades ocasions com a mecanisme d'autodefensa. S'utilitza tant per a superar pors com per afrontar tragèdies. És com un ansiolític per a no enfrontar-nos. L'Institut Quevedo de l'humor identifica els seus límits amb els límits de la tolerància. L'humor es prova de la llibertat d'expressió, concepte fonamental en una societat democràtica. I és possible la democràcia sense la tolerància? Sabem que no. No es tracta que hi hagi una homogeneïtat entre totes i tots, sinó que la diversitat d'idees, creences, etc., no es vegi com un atemptat contra nosaltres, sinó com a part de la riquesa que tenim com a éssers humans. Ser tolerants implica reconèixer les diferències. Un acudit sobre l'Holocaust, contat per una víctima de l'Holocaust, significa una cosa. El mateix acudit, contat per un nazi, significa una altra. Però convinguem, el pecat del nazi no és l'acudit, és ser nazi. L'acudit, en el seu cas, és una reafirmació cruel del seu pecat contra la seva pròpia espècie, no el pecat en si. El problema de treure acudits del seu context és que deixen de ser acudits. Estar ofès no ofereix cap indignació objectiva d'encertat o equivocat. No és més que un baròmetre del teu propi control emocional. Si es vol acabar amb els acudits sobre col·lectius oprimits, primer hem d'acabar amb les causes d'aquestes opressions, no amb les seves manifestacions. I és que els acudits no són la causa dels conflictes socials, sinó una de les seves manifestacions. El que genera el conflicte és la desigualtat, i la desigualtat té moltes raons: classe social, cultura, ètnia, gènere, etc. Però els acudits no són una d'elles. Un pot decidir quins són els propis límits de l'acceptable, però en cap cas marcarà els límits dels altres. El contrari és una forma de censura que interfereix amb la llibertat d'expressió, la qual, en efecte, consisteix en dir el que es vulgui, sigui això el que sigui, mentre no s'animi a atemptar contra els altres. D'acord amb el posicionament de Nietzsche, el riure seria una espècie de mecanisme de compensació, una eina, una arma creada per l'home per a no caure en l'abisme de la por i la tristesa. En un món en què ens dona més raons per plorar que per riure, riure és sens dubte l'acte de resistència més potent per a contrarrestar el bombardeig incessant que atenta permanentment contra la felicitat. Però també no oblidem que l'humor és una de les armes més eficaces que té la llibertat. Moltes gràcies. Bona vesprada. Els nostres companys, bona tarda. Bon vespre. Bon vespre. El que riguen de tu no té cap gràcia. Això ho tenim clar moltes persones que hem patit aquesta circumstància, sobretot quan venia d'algú que era en un cert nivell més... el consideraven millor o més alt o de més importància que nosaltres. Això jo ho he patit en diverses ocasions, i en una de les que m'he passat moltes voltes era quan vaig arribar a l'escola i després quan vaig anar a l'institut, que en l'escola només sabia moltes paraules dites en castellà perquè jo era valenciana parlant, i en l'institut inclús conjugava mal els verbs. Jo era des que dia, per exemple, jo també jugo, o una,
parte del cuerpo és el fetge. Claro, esto provocava unes rialles dels meus companys que, a més, com que la majoria sabien parlar castellà perquè eren de ciutat, pues això creava en mi unes diferències d'estatus, de que jo era del camp i de que, a més, hi havia unes classes socials que ens diferenciaven. Aquestes diferències ara s'utilitzen també tant entre adolescents com en persones majors. Podríem veure, podríem analitzar, per exemple, tots els casos de bullying, si únicament impliquen un joc entre companys o són diferències de quin tipus. Este humor, que ara li diem assetjament i bullying, es tracta en els centres educatius i es considera denigrant i, a més, s'aprenen, se traten conductes per a millorar-lo. Però no només passa en els xiquets, xiquetes, adolescents, també passa, per exemple, en persones majors, com hem vist recentment en el programa estatal, en el programa de televisió, en el que se feia broma d'una persona que no se podia presentar a presidenta de la Generalitat perquè era muda i homosexual. Bé, en aquests casos són els que considerem que s'hauria de posar límits a l'humor, perquè és un humor denigrant i ofensiu. Estimats membres del jurat, estimats companys de la UIB, som l'equip de la UMA, jo sóc Assumpció Boix-Guilló i vaig a presentar els meus companys. Ascensió Castelló Alberti, Vicent Martínez García, Concha Urbana Badia i Vicent Ripoll Esclapés. Defensarem els arguments a favor de posar límits a l'humor. Els arguments seran la defensa dels drets humans, que considerem que no se poden ultrapassar, els límits a la llibertat d'expressió, i pensem que els límits a la llibertat d'expressió no poden afectar a les persones fins a arribar a afectar a la seva salut mental, i el context i temporalitat, que com ha dit la meva companya abans, no és el mateix fer un acudi sobre l'Holocaust per unes persones o per altres. I també el temps afecta. I ara oferirem també una proposta, que considerem que la societat ha d'educar en unes conductes que permeten uns límits sans i democràtics. Com diu Rai, abans d'acabar volia agrair a l'equip de la xarxa Vives i a tots vostès el poder participar en aquest necessari fòrum. Com diu Raimon, hem vist la fam ser pa per a molts, diguem no, nosaltres no som d'aquest món. Moltes gràcies. La gent sol apartar-se de les persones amargades per naturalesa i s'acosta a la que crea ambients relaxats. Riu de si mateixa, està obert a riure de situacions imprevistes, il·lògiques, ridícules i paradoxals. Fa poc va sortir una nova teoria que explica el funcionament de l'humor i el seu paper en el desenvolupament evolutiu de la nostra espècie. El seu autor és el científic britànic Alastair Clegg i la va anomenar com a teoria universal de l'humor. I explica que l'humor ocorre quan el cervell troba alguna cosa que li sorprèn i la seva percepció és recompensada amb la realitat. És per això que els humans hem desenvolupat habilitats superiors als de les normals. Soc Alfonso Quijano, membre de l'equip de la Trailer de la UIB. Bon dia, membres del jurat, membres de l'equip de la Universitat Miquel Hernández i públic en general. Segons Iñaki Domínguez, doctor en antropologia cultural, en totes les cultures i des de sempre, els bufons eren els que sense cap filtre havien de comunicar la veritat als poderosos a través de l'humor. Avui, de la mateixa forma, diu, els humoristes són els que diuen de broma veritats que d'una altra forma la moral pública no tolera.
L'humor sense límits ens permet contemplar les nostres limitacions i ens forma en la capacitat de riure de nosaltres mateixos, que és l'eina fonamental a l'hora de viure. Cadascú pot marcar límits. Tots sabem que a través de l'humor es fa l'apologia de la violència masclista. Penseu que tampoc aquesta mena d'humor caldria posar límits? Vostè, també com jo, sap que la Constitució espanyola, l'article 20, xerra així. Marca límits a l'humor. En cuanto a lo que no se puede atacar es el humor, ni el honor, ni la personalidad. Entonces la Constitución es peor. Vaya la Constitución. Cadascú pot marcar límits a l'hora d'apreciar un acudit, però qui exerceix l'humorista no ha de quedar somets a cap límit. Com a manera de manifestar-se, l'humor es basa en la llibertat d'expressió. És un dret fonamental que ha de ser protegit. Limitar-ho pot ser considerat com una forma de censura. L'humor és una forma d'expressió que inclou la creativitat, la ironia, la sàtira i la paròdia. En conclusió, una forma d'intel·ligència com la que va desenvolupar la Codornit, la revista d'humor, que va unir l'audàcia dels seus humoristes a la intel·ligència dels seus lectors, fent un humor sense límits. En segon lloc, l'humor és subjectiu, per qual cosa el que resulta graciós per a unes persones pot no ser-ho per a altres. Al no passar límits a l'humor es permet la divisió d'opinions i fomenta la discussió i el debat, com podem testificar-lo en aquesta lliga. No creuen que n'hi ha que posar límits en les xarxes? Con el contingut d'humor misògin, homofòbic, en general, discriminatiu? Tornaré a dir-li la Constitució. Si ahir se diu que en l'article 20 que solament que se posen límits en contra de l'humor, per evitar en contra de l'humor, de l'honor de les persones, de la pròpia personalitat, està contestant jo. Les xarxes socials tenen un problema, i és que són anònimes. En tercer lloc, l'humor exerceix un paper molt important en la societat. L'humor ha estat utilitzat com una forma de crítica social i política al llarg de la història. Si es limita l'humor, es correrà el risc de restringir la llibertat de crítica i el paper de l'humor en la societat. En quart lloc, la responsabilitat del receptor, que té la competència de decidir si el contingut és ofensiu o no. Limitar l'humor per temor a fer que algú se senti ofès, podria crear una societat menys tolerant. En què lloc l'humor té un valor terapèutic? L'humor terapèutic es defineix com qualsevol intervenció que promou la soledat, la salut i el benestar estimulant el descobriment, apreciació o expressió de l'absurdo o incongruent de la vida, segons l'Associació Americana d'Humor Terapèutic. L'humor, per tant, riure, genera endorfines i s'utilitza per alleujar l'ansietat i l'estrès i augmenta els nivells de serotonina i dopamina. Riure centra a la persona en el moment present, on es pot experimentar la felicitat. Per concloure, què millor que amb un record del Dalai Lama, que ens diu el paradís en la Terra existeix perquè hi ha gent que ens fa riure. Moltes gràcies. Es distingeix fonamentalment d'altres sistemes socials i polítics, inclús dels dictadures, per buscar l'equilibri constant, persistent, entre el dret a la llibertat d'expressió i el dret
a no ofendre o perjudicar altres persones. L'humor és una expressió d'idees, pensaments i opinions de l'humorista. Té una transcendència vital per a la societat. Des de sempre, des de temps immemorials, s'ha tractat de sustentar teories de tot tipus per buscar l'equilibri democràtic necessari en el seu exercici, buscant límits. Hem passat per aquelles antigues comèdies d'Aristòfanes, que efectivament exercien una crítica social, fins a l'actualitat, amb mestres de l'humor com Chaplin, Marx, Monty Python, etc. Ara, nosaltres pensem que la crítica social, evidentment, és bona. És no solament bona, sinó absolutament necessària. Però la crítica social no té per què propagar discursos d'odi. L'humor moltes vegades s'utilitza precisament per això, per propagar discursos d'odi. Discursos d'odi, sobretot contra persones i col·lectius vulnerables. Un humor de baix a dalt seria molt més constructiu socialment. Però és que és humor de dalt fins a baix, atacant les persones i els col·lectius vulnerables, és indesitjable. N'hi ha, en el gràfic que està representat, un discurs intolerant que sí pot ser estiga protegit per la llibertat d'expressió, encara que també seria indesitjable. Hi ha un discurs d'odi absolutament sancionable que incita a la violència, a la intimidació, a l'hostilitat i a la discriminació. La meva pregunta és, aquest discurs d'odi que incita la violència, me volen dir que sempre està vehiculat a través de l'humor? Sembla que l'humor és l'únic vehicle per transmetre aquest discurs. Jo diria que no. No sé què en pensa vostè. No, l'humor no és l'únic. Estic d'acord. No és l'únic vehicle. Però sí és un vehicle. Sí és un vehicle per traslladar discursos d'odi. Fa no molt una sentència, un acudit pretesament d'humor, perquè volia fer riure, dia expressava que l'humorista ja he fet una violació integradora. He violat a una discapacitat. I el públic va riure. Això era una intenció de fer riure a un públic que estava allí, que estava present. Ell feia un... Podem preguntar? Si parlem de la llibertat d'expressió, tampoc és absoluta. La mateixa Constitució, article 20.4,
defensa la meva llibertat. És a dir, no es pot dir llibertat absoluta. Moltes gràcies. De ser lliures per a riure de tot, fins i tot de nosaltres mateixos. Com que ens ha tocat moltes vegades defensar que el món no té límits, hem sentit moltíssimes vegades també el mateix discurs o la mateixa pregunta de si justificam el bullying, si justificam el mobbing, si justificam qualsevol tipus o forma d'assetjament. Evidentment no. No justificant tot això. Nosaltres pensam que una cosa és una broma que comenci, és a dir, que un possible procés d'assetjament comenci amb una broma i l'altra és que se traspassi això. Això vostè mateix ha dit. Un acudit que pretesament volia ser humorístic. Realment no era humorístic dir que volia violar no sé qui. Per tant, no estan parlant d'humor, estan parlant d'una altra cosa. Bé, jo, aquesta intervenció, bé, sóc la Maria Josep, membre del grup de Batraires, i volia fer una pregunta. Quines serien les conseqüències d'intentar posar límits a l'humor? Limitar l'humor seria limitar tot el que hem dit que representa. Limitar la llibertat, les capacitats humanes, l'avanç de la societat i l'art. Ja no tornaré a repetir la definició de Perceval, no? Com hem dit moltes vegades, l'humor és un instrument. Per tant, Terry Gilliam, que és un membre de Monty Python, diu: és desitjable que la gent sigui amable els uns amb els altres, però no sempre cal ser correcte. Cal poder ofendre la gent, poder riure de les coses. L'humor avui en dia està amenaçat i això és molt negatiu, perquè l'humor ens fa pensar, jugar amb el món, capgirar les coses. L'idea que tot sigui igual és avorrida. Vull diferències, diu Terry Gilliam. Vull que la gent es comporti de manera diferent de la que jo em comporto. El que és correcte és que la gent vulgui viure junta, però no han de ser iguals, han de ser diferents. És el que fa la vida interessant. A més, de quina manera volen posar límits a l'humor? En la por? És una bona manera? Ja han posat un exemple de un dictador, molt de dictadors, el que han fet ha estat frenar la lliure expressió dels ciutadans considerats perillosos. Darío Fo diu: la sàtira és l'arma més eficaç contra el poder. Digui. No coneu vostè que és una mirada una mica sesgada l'ignorar l'enorme sofriment fins als límits a voltes de suïcidis que estan passant, sobretot entre gent jove, per tot el suposat humor que n'hi ha en la xarxa, en les xarxes profundes a voltes? Per començar, nosaltres no ignorem això. En cap moment dir que el creador ha de tenir llibertat d'expressió i ha de poder jugar amb humor, no vol dir que ignorem els abusos. I per això hi ha unes lleis que han de protegir això. Per això la societat ha de protegir aquests abusos. Però jo no crec que protegir els abusos contra els febles sigui a partir de limitar l'humor, que s'aconsegueixi limitar l'humor. Jo crec que s'ha d'aconseguir d'altres maneres. Entre altres, amb un estat pedagògic i d'altres maneres. Però en cap moment ignorem això. Nosaltres tenim una sensibilitat, evidentment, cap als abusos. Però segur que no és humor, insisteix. Continuaré. Una altra forma de limitar l'humor serien les lleis. Hugo Carretero, professor de psicologia de la Universitat de Granada, diu: l'humor no ha de tenir límits, és transgressor, i si no se salten les normes, no és humor. Perseguir l'humor i regular-lo judicialment no és el camí, assegura aquest professor. Això no vol dir, no cal que m'ho tornin a demanar, per seguir els abusos, òbviament. Per tant,
En qualsevol cas, si ens han sentit ferits en qualsevol moment, poden acudir la llei com han dit. Una altra forma de limitar l'humor seria en l'autocensura. A totes les societats, també a les presumptament tolerants, funciona l'autosilenci. L'autosilenci de les opinions que se suposa que no seran ben acollides. És un sofriment pels qui se senten obligats a callar i una mordassa per a la llibertat d'expressió. Ja en els anys 60, Fraga ho va veure clar. Per què deixar que els autors, periodistes o creadors s'espavillin per colar-la als censors? Poden fer que la por els talli les ales. No cal fer censura, ja s'autocensuren ells mateixos. Després, nosaltres bé, ja he dit que pensam que la manera que no hauríem d'esmerçar energies en posar tant de límits i en tant de càstigs i en tant de tot això, sinó que hauríem de fomentar el respecte i la tolerància. Què més? Vos volia dir-les per acabar que en el nom de la Rosa Humberto Eco diu que quan rei perdem la por i som un antídot contra la por. Ho va demostrar Charles Chaplin ridiculitzant Adolf Hitler a la pel·lícula El gran dictador. I per acabar, una frase de Jacques Legoff. Diu, digue'm si rius, com rius, per què rius, de qui i de què, amb qui i contra qui, i jo et diré qui ets. Moltes gràcies. No és humor, s'ha acabat aquest debat. És que nosaltres sí que creiem que es fa humor propagant discursos d'odi. No té sentit dir que no, si és el que estem, que no tinc. Marc Tulli i Ciceró, jo me remonto més aviat, però per demostrar que això ha preocupat a molta gent, dia que hi ha dues classes de bromes. Una incivil, petulant, malèvola, obscena, una altra elegant, cortès, enginyosa i jovial. Bé, precisament els grans humoristes han fet un humor crític, absolutament crític en la societat, el mateix Charles Chaplin en El gran dictador. Però no han ofès als col·lectius i persones vulnerables. Han fet un humor sa i intel·ligent. Aquell que creu en un humor sense límits és el que creu en una societat utòpica. Tots són bons. Totes les persones tenen respecte als drets humans. I en què l'humor s'utilitza com una eina de crítica social positiva. La realitat no és això. Dissortadament, clar, necessitem una societat moguda per la pedagogia, moguda pels valors ètics i morals. I això imposa límits. No volem que els límits ens imposen la censura, un estat policial en absolut, sinó un estat pedagògic, una societat pedagògica que té que arrencar des de la mateixa escola. I en tants anys hem aconseguit una societat pedagògica? Si en tants anys hem aconseguit una societat pedagògica
tenir aquesta societat que limiti i faci que la gent estigui educada per posar aquests límits? És un camí que hi ha que recorrer. S'ha avançat molt en les societats, sobretot democràtiques. Per què no? Ho hem d'intentar. Hem d'intentar-ho, almenys intentar-ho. La clau, mireu, la clau és al públic, no a l'humorista. Si un humorista diu un acudit determinat i el públic no riu, això s'acaba. Això és l'educació pedagògica. Abans es feia amb acudits sobre homosexuals, etcètera, etcètera. Això ara, salvant d'alguns reductes, ja no fa tantes... La societat s'ha impregnat que això no és tan graciós. Vull recordar aquí la paradoxa de la intolerància de Karl Popper. Vostè no creu que l'humor és un baròmetre de la societat que va canviant a mesura que la societat va canviant i, per tant, no és necessari posar el límit, segons nosaltres. La societat es va autorregulant. Sí, però hem d'intentar que es regule la societat, no els poders, que es regule d'una manera, com dic, pedagògica. Hem d'intentar, sí, no parlo de poders, els poders no tenen res a veure. Bé, no sé si puc acabar amb la paradoxa de la intolerància, però diré que la tolerància il·limitada ha de conduir a la desaparició de la tolerància. Tenim, per tant, que reclamar el nom de la tolerància el dret a no tolerar la intolerància. Perquè no hem de ser tolerants, perquè hem de ser tolerants amb els que menyspreen els drets humans, els grups i partits polítics que neguen la violència de gènere, etc. etc. Ser intolerant amb els intolerants no és ser intolerant. És precisament tot el contrari. És ser just. Moltes gràcies. Companyes, companys, membres del jurat, públic, anem a intentar resumir, a tall de conclusions, direm novament que estem a favor dels límits, com no, i que el nostre primer argument, que era dels drets humans, continuem pensant que és una línia roja, que no se pot ultrapassar mai, que és un denominador comú d'aquesta humanitat que volem fer, la majoria de les persones de bona voluntat, que jo crec que són tots els que estem aquí. Se tracta, en definitiva, de sumar a la humanitat tots aquests països que encara no respecten els drets humans i on no n'hi ha humor ni hi ha forma de fer-lo. Jo crec que en això podem estar perfectament d'acord. També, en el segon aspecte que nosaltres defensem, i que és que la llibertat d'expressió té uns límits, crec que també haurem d'arribar a un cert apropament de postures. Volem ressaltar, diem que ha quedat palès, que els límits que nosaltres parlem són uns límits absolutament democràtics, uns límits sotmesos a vigilància per part del poder judicial i sotmesos naturalment a la sobirania de la població. Són una mica com els límits de la velocitat o de l'alcoholèmia. No podem tolerar que algú diga que qui és vostè per a dir-me quantes copes puc prendre?
No, s'han de controlar aquestes copes perquè en això va la vida no solament seua, sinó la d'altra gent. Hem argumentat també que el context és determinant, que cal tenir en compte la vulnerabilitat de les persones o els col·lectius objectes de l'humor. Crec que en això hi havia també una documentació, crec recordar, de que no era igual fer un acudit, un nazi, que un jueu. Més o menys venia a dir això, estem, en això estem d'acord. També estem d'acord en que entre el bé que suposa la llibertat d'expressió, que tant ens va costar aconseguir, i el bé que suposa el preservar una vida digna, tenim clar que ens inclinem pel segon. És a dir, no podem seguir ignorant tot el que significa de sofriment entre la nostra, el sector més jove de la nostra població, l'assetjament i, abans parlàvem de bullying, adoptem aquesta paraula anglesa, i crec que, sincerament, els nostres oponents, que han fet valioses aportacions, en canvi ells no han donat arguments convincents sobre la forma com frenar aquest drama quotidià que destrossa tantes vides. Pensem que és necessari ser realistes i si hem de sacrificar alguna petita parcel·la, doncs se tracta d'això, d'escollir. Sempre estem escollint, al fi i al cap. El que fem els humans és elegir. Així és que moltes gràcies i a veure què fem. De l'humor és que un mateix acudit, paròdia, creació humorística, a uns els fa riure i a altres els ofèn. Per tant, on posen els límits, l'ofensa de l'altre i què li ofèn? Allò que no li agrada, la seva frustració, la seva incapacitat. Els contestaré dient que no poden renunciar a lluitar contra la hipersensibilitat actual dominant i la indignació fàcil. Perquè si no, els incapaços, els que rumien la seva frustració cridant a través de les xarxes, creant aquest ambient d'intolerància, continuaran dividint-nos i donant ales al poder per coartar, prohibir i castigar i als seus seguidors per odiar. Per tant, no han de posar límits al món. Benvolgut jurat, companys del públic, companys de la Universitat de Lleida. Som Alberto Berna, component de l'equip de Batalles. Ja ens coneixem. Sabem que l'humor és un termòmetre de la consciència social que es pretén limitar i encorsetar per allò políticament correcte. I no volem ni hem de ser políticament correctos sense l'humor. Perquè si no, tal com deia Henry Bergson, filòsof i escriptor, l'humor deixarà de ser la veritat que treu el cap per sota de la màscara de la vida. La realitat que es revela en la disfressa de la convenció. Més simple, l'humor és la realitat que desenmascara allò políticament correcte. D'altra banda, hem defensat la llibertat d'expressió. Vostès han argumentat que la llibertat d'expressió s'ha d'acabar en l'ofensa de l'altre, com deia vostè, en riure de l'altre. Però es voldria dir que tal com hem expressat, l'humor probablement sigui la darrera trinxera de la nostra llibertat d'expressió. Si no lluitem contra els intolerants, els que ens volen silenciar, els que no volen que es parli d'allò seu, d'allò que els molesta, acabaran amb l'humor. I això sí que ens faria riure. Com a següent conclusió, ens heu argumentat que l'humor pot ser utilitzat per fomentar l'odi i la discriminació, però també pot ser una eina per promoure l'empatia i el respecte mutu, així com una eina que aporta diversitat al debat públic. Els hi donàvem la raó i creiem
que en comptes de posar límits a l'humor, haurien de fomentar una cultura de respecte i comprensió, on es promogui la crítica constructiva i es rebutgin els discursos d'odi. Però limitar l'humor, per evitar ofenses, pot portar la censura i coartar la diversitat d'opinions i perspectives que enriqueixen el debat públic. Com a següent conclusió, creiem que no podem renunciar a l'humor com a eina de crítica social i política. No podem perdre l'oportunitat de ridiculitzar i qüestionar les normes i els valors dominants, de denunciar abusos. En definitiva, de propiciar i donar suport a un canvi social. Us mostraré a la projecció dos acudits gràfics. Bé, no ho tenim a la projecció, són un de Gila i un altre del Roto, que crec que escenifiquen perfectament el que hem comentat, utilitzar i qüestionar el poder i els valors dominants. Estan aquí, són dos acudits perfectes. Finalment, i com a darrera línia de la de defensa argumentada, no podem limitar-ho en la seva funció de catarsi individual i col·lectiva. Perquè, tal com deia Oscar Wilde, el món sempre ha rigut de les seves pròpies tragèdies com un remei per suportar-la. I això em ve per concloure que va amb una frase de l'escriptora i paisana Irene Vallejo: en nuestra era de la ira, el sentido del humor continuará siendo sin duda la virtud más divertida.